Bon dia, cunitencs i cunitenques. Com us vaig anunciar fa unes setmanes, el peatge a Cubelles en uns mesos serà gratuït pels vehicles que entrin a Cubelles i surtin a Calafell i a Vendrell. I aquesta és una gran notícia que portem mesos treballant conjuntament amb l'alcalde de Calafell, amb el Ramon Ferrer, per aconseguir-ho. Traurem 10.000 cotxes de la C31 que passen per Cunit, per Segur i per Calafell. I seguirem treballant per aconseguir de la C32 la ronda del Penedès Marítim, que no hagi de passar més cotxes per la carretera dels nostres municipis i que fem de la C31 una travessia urbana que comuniqui els nostres pobles. Seguirem treballant.